Esperanza Aguirre ha presentat a Mallorca el seu llibre Jo no me callo. Ha estat la popular, ha aprofitat que ha estat convidada a l'illa per la Fundació Círculo Balear, ha dit que el seu llibre explica els motius pels quals el Partit Popular va perdre el 33% dels seus votants a les passades eleccions generals del 2014. Aguirre ha assegurat que el Partit Popular Nacional necessita una renovació personal i ideològica. La portaveu del Partit Popular de Madrid ha parlat també de la política lingüística a les Balears i de l'independentisme català. Las dimisiones aquí en España se interpretan, creo yo, que incorrectamente como asunción de culpabilidades, y yo creo que no, que las dimisiones lo que son es una asunción de responsabilidades.